Continuen els tràmits per engegar el pròxim mes de setembre la Facultat de Medicina a les Balears. Aquesta setmana, dimecres, la Universitat de les Illes farà una passa perquè el curs 2016-2017 entre 60 i 70 alumnes estudiïn Medicina a la comunitat. Uns estudis reclamats pels investigadors que recorden que la facultat és necessària perquè es pugui acreditar l'Institut d'Investigació Sanitària de Palma i poder accedir a més finançament. El Consell de Govern de la UIB de dimecres té com a punt de l'ordre del dia la creació de la Facultat de Medicina. És una passa necessària perquè a partir del mes de setembre entre 60 i 70 alumnes puguin estudiar Medicina a les Illes. És un primer pas que es té que fer perquè es puguin atorgar després els números clausos per poder començar el curs 2016-2017. Per tant, des del govern, des de la universitat, fem feina amb aquesta possibilitat de poder començar el 2016-2017. Després del Consell de Govern de dia 17, això té que passar en el Consell Social, que segurament es celebrarà dia 19, i després passa en el Consell de Govern de la Comunitat Autònoma. Però només amb el fet que el Consell de Govern doni el vistiplau a la seva creació, tots aquests passos que s'han de fer a través de l'ANECA i a través del Consell d'Universitats ja es posen en marxa. La consellera de Salut recorda que fa temps que es fa feina per tirar endavant els nous estudis. Hem de recordar que treballem des de l'any 2002 en diferents èpoques, en diferents moments. En aquesta època gaudim de moltes sinergies i treballem també d'una manera molt estreta en la Conselleria d'Educació i en la universitat perquè sigui una realitat. Els investigadors de la comunitat defensen la necessitat de tirar endavant la Facultat de Medicina, una condició necessària perquè es pugui acreditar l'Institut d'Investigació Sanitària de Palma, l'IDISPA, i poder accedir a finançament. Llevamos muchos años luchando por la acreditación, hemos hecho una inversión tanto de tiempo como de recursos muy importante y si eso no conseguimos acreditarlo y se está acabando ya el tiempo para poderlo acreditar, ahora ha caído todo en saco roto, ¿no? Y dejaremos de poder competir a nivel nacional e internacional en investigación biomédica. Jo crec que això seria un desastre. El col·lectiu recorda també que la Facultat de Medicina milloraria la qualitat assistencial a la comunitat. Un altre avantatge que té és que s'eviten que investigadors se'n vagin fora de la comunitat autònoma. Per altra part, fa que altres investigadors retornin a la comunitat autònoma. La inversió en investigació, a més, asseguren té un retorn econòmic. I durant aquests 4 anys que duim d'activitat han costat a la comunitat 240.000 euros en contracte i han aconseguit, gràcies a projectes competitius, 2,2 milions d'euros. És a dir, per cada euro que s'ha invertit en nosaltres, han tingut un retorn de 9 euros. 5 aules estan ja preparades a l'Hospital de Son Espases per poder-hi acollir els alumnes del primer curs de Medicina a les Illes.